para los más, para todos aquellos que hoy... Bona tarda, des d'aquí Plaça Catalunya fem l'agenda i també recordar-vos algunes informacions destacades, com ara que el dia 20 de juny va arribar a Vigo l'esquadró 421 i que finalment el dimarts 22 de juny van desembarcar amb un acte multitudinari de rebuda on es van, on diferents col·lectius els van anar a rebre, es van a fer parlaments i també diverses activitats. Que diu Tiquita, municipi un sol de Mxicu de Chavane, pues ha zonti ha homti, pues cantica valtige, pues mundo ya chaitik, mundo ya tendi ta holdikti, costumbre tige, tigo en la nyago comel di, do tige, me tige, me ale ti mundo mone, pues cantica valtige mundo ya chaita holdik, cabetito yipa, la chandi ti bombe, la chandi ti costumbre, la chandi ti coptige, la chandi ti usitis campaselita, no maltige, seguridad preparado por las compañeras y compañeros internacionales, todas que hemos llegado acá. El dia 30 de juny, l'esquadró 421 va arribar a Mèrida i es va fer un acte de rebuda a la plaça Santa Maria amb un sopar popular i diverses activitats culturals que es van allargar durant tota la tarda. El dia 3 de juliol està previst que la delegació arribi a Madrid, on s'ha previst a les 6 de la tarda un acte de rebuda al carrer Zurita 20, metro Lavapiés. Recordar que l'aforament és limitat i que s'ha de fer inscripció prèvia, com veureu aquí al cartell que sortirà tot seguit. Dir també que el dilluns 5 de juliol a les 7 de la tarda està previst a la plaça de la Mare de Déu de València un acte de benvinguda també a l'esquadró 421, perdó. Presentació de les diferents, es farà un acte amb la presentació de les diferents lluites del País Valencià. També hi haurà diferents activitats culturals, entre les quals música, muixaranga, recital de poesia, entre d'altres. I finalment, dic que a Barcelona l'esquadró està previst que arribi el 6 de juliol, on s'organitzaran diferents actes aquí a Plaça Catalunya. Estigueu atentes a les xarxes socials de girasapatista.cat i també de la web de la mosca.tv perquè els diferents col·lectius de Barcelona estan organitzant actes i en breu aquests actes apareixeran a les xarxes socials. Recordar especialment l'acte que està previst per aquest diumenge 4 de juliol de 11:30 del matí fins a les 8:30 de la tarda al carrer de Pere IV, número 345, Sala Ritmo de la Vida, a l'Escocesa. És un acte organitzat per Qatari i Fúria Mexicana, que en el qual bueno, és una jornada bàsicament de suport a la gira zapatista, on hi haurà música en viu, menjar i beguda a preus populars, cercle de sentir pensares i mercadillo. Més específicament, de 1 a 3 trobareu un dinar popular, de les 3 a les 8 hi haurà diferents concerts, música en viu, entre els quals trobareu diferents grups com ara Menéndez Aragó Acústico, Tabaré Ríos, Flor de Junta, Amigas de Yoli, Bulla de Sanduguera i Cumbia Caos. Esperem que siguem nombrosos i nombroses i que ens trobem tots el diumenge 4 per celebrar i ajudar i col·laborar amb la gira zapatista.